L'Ajuntament de Mollet ha incorporat 4 nous vehicles per a la millora de la neteja viària. Es tracta de vehicles d'última generació que són més eficaços, eficients i sostenibles. De les 4 màquines noves que ha incorporat l'Ajuntament, en destaca principalment una hidronetejadora que permetrà netejar a alta pressió el paviment i les voreres de la ciutat per desincrustar els residus i la brutícia i també introduir, quan sigui convenient, la neteja amb aigua calenta. A més de l'hidronetejadora, Mollet també ha incorporat un camió cuba i dues escombradores, una de les quals permetrà abocar directament els residus al contenidor o als camions de recollida. Fa un any va entrar en vigor un nou contracte de neteja que ja apostàvem per això, per més personal, més hores de neteja i nova maquinària. No? I per tant, ara estem començant a recollir els fruits d'aquest nou contracte que, evidentment, suposava més recursos públics destinats a neteja de la ciutat. Són 4 nous vehicles d'última generació que guanyen en eficàcia, eficiència i sostenibilitat, ja que reduiran el soroll, el consum de combustible i utilitzen aigua freàtica clorada. Tot i la millora de les eines de neteja, però des de l'equip de govern es recorda la importància de la responsabilitat ciutadana. Per tenir una ciutat neta, una ciutat cuidada, no només depèn dels serveis públics de neteja, dels treballadors i treballadores que dediquen moltíssimes hores a mantenir neta la nostra ciutat, sinó també el comportament que tenim tots els veïns i veïnes i, per tant, aprofito per demanar a tots els molletans i molletanes que cuidem també del nostre espai públic. Pròximament, l'Ajuntament té previst incorporar una altra nova màquina que permetrà netejar els contenidors tant per dins com per fora.